I el poeta va dir: "No sóc modest i estic enamorat d'aquests ulls meus petits que es guarden al lluny i aquest front tan alt que ho és de tant que pensa." I això ho va dir Joan Salvat Papasseit, que aquest any compleix 100 anys de la seva mort. Mita casa coberta, no sé si seré capaç d'expressar lo contenta que estic que estiguis avui al sofà de la finestra. Jo estic molt contenta de ser aquí i parlar de Salvat Papasseit. Segurament un autor increïblement influent, tot i la seva breu existència, no? Sí, efectivament. Devia ser un personatge molt carismàtic a l'època perquè va aconseguir de plegar al seu voltant tota una sèrie de persones que eren molt interessants i que continuen encara sent-ho des del punt de vista nostre, de la cultura catalana, i en relació amb els moviments d'avantguarda. I clar, és que va morir a 30 anys, tenia 30 anys quan va morir, i la seva obra continua sent absolutament actual i és molt interessant veure com ha estat recuperada, ha estat rellegida en diferents moments del segle XX, no? I ara n'és un. I tant. Ara parlarem d'aquest amor-odi que desperta entre la gent del carrer, diguem, i en canvi el món acadèmic, que serien com dues cares de la mateixa moneda. Però parlem una mica de la seva vessant més personal. Salvat Papasseit queda orfe de pare molt aviat. Molt aviat. I té una experiència vital molt curiosa, perquè ell és absolutament autodidacte, encara que algú pugui pensar que escriure d'aquella manera, amb aquella destresa que el caracteritzava, doncs surt ben bé d'ell. És algú que no va tenir formació acadèmica, però que sí que segurament, això que deies, es va fer acompanyar o el va envoltar gent que, de la qual es devia nodrir. Podríem dir que és un supervivent, no? Perquè a partir del moment que queda orfe i que, per tant, va parar en una institució pública, a més vinculada a la Marina, a més amb el que això suposa, perquè és pràcticament militar la seva educació, de molt jovenet, per tant comença ja a treballar, fa moltes feines, i la que d'alguna manera el situa en el món literari i artístic, perquè és absolutament imbricat, una cosa amb l'altra, és la feina que fa com a llibreter, però molt jove, a les Galeries Laietanes de Barcelona, no? I clar, aquí tu pots ser un aprenent, pots ser una persona que en fi, que no tingui res a dir, però que sí que escolta molt, i clar, es troba en una plataforma o en un lloc, que és una llibreria, que és una galeria d'art, etc., on hi van a parar persones absolutament influents dintre del món cultural català, que és a més molt potent en aquests moments. Clar, estem parlant de l'època del noucentisme, de la Mancomunitat de Catalunya, del moment en què es crea tota la institucionalització cultural, però per altra banda, dintre d'aquesta institucionalització cultural, hi ha els sectors que són més, diguem-ne, crítics, no? I ell es troba aquí, no? I devia ser una persona que era capaç de xuclar-ho absolutament tot, i per tant, i a més una persona que té una llengua que és el barceloní de l'època, no? I aquesta llengua és la que ell utilitza o utilitzarà per la seva literatura en català, perquè ell comença, de fet, fent literatura i sobretot assaig en castellà, perquè forma part d'uns sectors ideològics que són contraris al catalanisme o que són, diguem-ne, molt crítics amb el catalanisme. I per tant, ell va evolucionant. Primer freqüenta el món del socialisme, després de l'anarquisme i finalment entra en el que és el catalanisme més progressista i finalment separatista. Però què vol dir tot això? Vull dir que és el món de la dissidència en un moment complexíssim, que és
per una banda, construcció a través de la Mancomunitat de Catalunya, d'allò que se'n deia la Catalunya ciutat noucentista, però per l'altra banda, això, a partir de 1914, coincideix amb esclat de la Primera Guerra Mundial i, per tant, qüestionament de tot el que és la cultura europea, de la gran cultura europea de l'època. Ell és un jovenet, perquè si va néixer el 94, el 1914, és molt jove, 20 anys, però clar, uns 20 anys en què ha viscut moltíssim i ha estat capaç d'absorbir i d'actuar en relació amb això. I per tant, uau, és que agafar Se'l va per passeig des d'aquesta perspectiva, i fins que encara no hem parlat de poesia, Exacte. Però és interessantíssim, perquè ell agafa el que són les idees que provenen del modernisme, per tant, vitalisme, regeneracionisme, anti-espanyolisme, i tot això ho aplica i crea unes revistes impressionants. Un enemic del poble, sí. Això és Ibsen, per tant, tradició modernista. Qui és l'enemic del poble? L'intel·lectual, l'artista, tot aquell que és dissident. I a partir d'aquí... Perquè jo m'he engegat. No, jo m'he quedat aquí absurda escoltant-te. És cert que segurament Salvat Papasseit, en contraposició a aquesta educació més militar que dèiem al principi, sí, devia ser algú amb una curiositat inesgotable. Que va fer que es mogués en uns entorns intel·lectuals, polítics. Era algú que potser necessitava estar ulletes, però era algú que necessitava, no?, anar, conèixer tot el que passava en aquell moment. I tot això ho sabem a través de la seva obra. Això que estem dient ara es pot palpar en la seva obra. Efectivament, i a més es pot palpar a través dels assajos. Per exemple, aquí ara acaba de sortir una cosa interessant que es titula Fum de fàbrica, aprofitant els anys que dediquem a escriptors i escriptores, van bé per treure la pols a vegades a la seva obra i a vegades, bueno, posar al damunt la taula, en fi, aquí hi ha l'ideari de Salvat Papasseit, traduït al català, perquè el llibre que publica ell és Humo de fàbrica, no Fum de fàbrica. El que passa que ara ho tenim en català, ho podem llegir en català, és molt interessant llegir en català, però hem de pensar que era escrit en castellà. Per què era escrit en castellà? Perquè la tradició, o una part importantíssima de la tradició anarquista, socialista, etc., és contrària al catalanisme. De la mateixa manera que el catalanisme és una manera també de neutralitzar el que és la lluita social. I aquest individu venia de les capes més baixes, no pas des del punt de vista personal o familiar, perquè el seu pare era fogoner, però a veure, no podem parlar de proletariat, però sí que va viure el món del proletariat. I per tant, ell va viure el món del proletariat, va conèixer tota la infraestructura cultural d'aquells anys, que per una banda hi havia la infraestructura que depenia de la Mancomunitat de Catalunya i per tant, diguem que era una forma d'oficialitzar-ho tot, però per l'altra hi havia, per exemple, una entitat com l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que era un ateneu molt potent i que la seva funció era educar, culturitzar les classes populars, més populars, el proletariat. Aquest era un objectiu. I Salvat Papasseit pertany a aquest Ateneu Enciclopèdic Popular. Era impressionant el que feien aquesta gent. Però des del punt de vista de la literatura, la música, l'art, l'excursionisme, però sobretot també la instrucció, perquè les classes obreres tenien el mateix dret de, i aquesta era la peculiaritat i la gràcia d'aquest moment en què estem parlant, que per lluitar contra la conflictivitat social el que calia, doncs, era
instruir, educar i fer que la classe treballadora fos conscient dels seus drets, dels seus deures i també, aquí tenim el catalanisme, de pertànyer a un lloc, a una cultura, a una tradició, a una tradició i a uns valors, no? I aquí és on ell s'inscriu. Per tant, la seva curiositat innata doncs, va acompanyada de les possibilitats que en aquell moment ofereix el país també, i per tant aquí el tenim. Ell era un alumne avantatjat. Avantatjadíssim, sí, sí. Ho deies fa una estona, encara no havíem parlat de la poesia. Ell és conegut per molta gent per els seus poemes d'amor. De fet, sí, és un tipus de poesia que connecta molt amb la gent, per la manera tan... és una manera molt... simplifica molt, a vegades, emocions, sentiments que costarien d'expressar, i ell ho fa amb una facilitat que connecta molt amb tothom, no? Però Salvat Papasseit no fa només poesia d'amor, també fa textos molt més reivindicatius, això que dèiem, aquesta vessant més social, sí, més... Sí, sí. Mira, per exemple, aquesta és una de les obres completes, de la poesia completa que s'han editat ara aquests, també durant aquest any, no? Feia molt de temps que no s'editava una obra completa de Salvat Papasseit i ara n'han sortit dues, una de 62 i l'altra del Godall, no? Que és a més un llibre aquest molt, molt bonic. I llavors jo he pensat, a veure, anem a buscar, no? Perquè, clar, el poema de la Rosa als llavis, que també aquí sí, hi ha una edició molt bonica i il·lustrada, etc., doncs ja ens el coneixem molt, no? Sí. Pel que dius i també perquè a partir dels anys 60-70, amb tot el fenomen de la nova cançó, Salvat va ser un dels... Se'l recupera, eh? Un dels sí, poetes més cantats. Sí. I per tant, quanta gent no ha utilitzat els poemes d'amor de Salvat, cantats per l'Ovidio, cantats per Serrat o... Bueno, per Llach, per la Maria de Margonet, etcètera, etcètera, sí, per expressar el seu amor, no? El seu amor i el seu erotisme, també. Vull dir que aquí hi ha les dues vessants. I, bueno, allò que dius, ja em vaig a buscar, perquè té peces boníssimes, i una, a la Gesta dels Estels, que és aquest, és un dels poemaris... ja de l'any 1922. Mentrestant ell està malalt, vull dir que... Bueno, i té família, perquè té família. Dues filles... Vull dir que està casat anys, des del 18... Sí. I té dues filles, i té una família, per tant, eh? Sí, sí. Vull dir que són 30 anys, però 30 anys mare molt viscuts, eh? Sí, sí. I llavors, és interessant perquè la Gesta dels Estels mostra de poemes, comença amb una divisa, que després, esclar, pensem en Maria Mercè Marçal i la divisa de la Maria Mercè Marçal. D'on ve la divisa, el títol de la Maria Mercè Marçal? Clar, on connecta amb Salvat? I diu així, l'estel d'un esguard i el d'una senyera, la guerra i la mà, la sal de la terra, el llavi una flor, i l'espasa ferma. Per tant, hi ha acció i contemplació, amor, però també lluita, la senyera. Per tant, és, vaja, la divisa està molt clara. I després, en el mateix llibre, torna a aparèixer una altra divisa, que la dedica a un poeta i narrador modernista, també un personatge molt interessant que es diu Alfons Maseres, que és absolutament desconegut de tothom, que es va exiliar, que va viure a França molt de temps, etc., però que forma part del grup de Salvat, i és una altra divisa i diu... Viatjar terres, no quedar-se en cap, amar en totes una noia verge, creure en la guerra perquè es bo el combat, cada ferida la sang d'un poema.
quan Déu ens cridi, poder contestar. Tant estimava que es vessava el beire. Llavors, clar, és... Sí. Això és salvat, sí. També. D'alguna manera s'està definint a ell mateix sempre. Quan està dient, quan diu això, bueno, això que dèiem, que va tastant, va provant sí, sí. Diferents tendències polítiques, socials, per, una mica per trobar el seu lloc o per fer-se al final potser una idea global. Salvat Papasseit és molt fill del seu temps? És absolutament fill del seu temps. Sí. És un personatge que quan el... llegeixes o fins i tot quan el treballes des d'un punt de vista acadèmic, és clar, et situes en el moll de l'os d'un temps que, i un país, però un país que no només és Catalunya dintre d'Espanya i Catalunya dintre d'Espanya dintre d'Europa, perquè és el moment en què diguem que les grans idees i els grans valors del segle XIX, començant per la idea de progrés, doncs s'ha demostrat absolutament feble perquè hi ha hagut el dalt de baix de la Primera Guerra Mundial. O sigui, el que suposa la Primera Guerra Mundial és una brutalitat, I aleshores ell se situa aquí. I per tant, totes les seves contradiccions, si és contradiccions, complexitat, Perquè és la complexitat de les persones que vivim en una història o dintre d'un marc que és la història en majúscules. Molt convuls, un moment molt convuls. Absolutament, i que ens esclafa, no? I a ell també. Parlem d'aquesta, de l'opinió que en tenia el sector més acadèmic. Què se'n pensa de Salvat Papasseit? Aquí també tenim l'evolució, a mesura que evoluciona el segle XX, que és un segle molt i molt convuls, i sobretot a partir de la guerra. O sigui, quan després de la guerra civil hi ha la dictadura de Franco i per tant la prohibició del català, etc. Salvat Papasseit és un escriptor que queda absolutament ensorrat, perquè el primer que es recupera i que s'intenta de recuperar o es permet recuperar, diguem que són els clàssics que no provoquen problemes directament polítics, no? Tipus Maragall o... No, Maragall o... també és un també, problema, Sí, també és un problema. Sí, també, segons com el llegeixes també és un problema. Sí. Per exemple, Verdaguer és el primer, Aleshores, clar, Verdaguer també seria un problema, perquè ara sabem coneixem tota més tota la complexitat d'un Verdaguer. Sí. Però, clar, quin és el Verdaguer que es recupera? Doncs el Verdaguer de les floretes de Sant Francesc i de tota, del Virolà i de tot el que és la poesia religiosa. Però, esclar, després hi ha tota la resta, no? Però això es permet, i es permet, a més, a través de la utilització d'una llengua que és la llengua prefabriana. És a dir, allò que representa Fabra i allò que representa la normalització lingüística en el moment en què es produeix és, de fet, la construcció d'una nació. Per tant, tornem cap a la regió, tornem cap al regionalisme. Per tant, tot el discurs de Salvat és un discurs que durant el franquisme és prohibit, tant des del punt de vista de la lluita política, social, etc., com des del punt de vista de l'amor, la llibertat amorosa, eròtica, etc. És clar, és que és el contrari. Llavors, què passa? A mesura que va passant, que van passant els anys i que els anys 60 i a partir de l'any 59, sobretot és el 59, passen moltes coses i és un moment clau, però comença a aparèixer una joventut que renega d'allò que té, que veu cada dia i comença l'època, diguem-ne, de la contestació a la revolució, etc. I aquí és quan es recupera Salvat. Com es recupera? Sobretot a través de la cançó, de la nova cançó, però també des del punt de vista acadèmic, des del marxisme. Perquè ell, a més, que clar,
venia d'aquesta tradició, no? Per tant, des del marxisme, que de fet és el que hi ha a la base de les primeres històries de la literatura catalana, de Joaquim Moles especialment, no? I per tant, en aquest moment, Salvat és recuperat i entra a formar part del que és la construcció canònica de la història de la literatura. Però al costat d'això hi ha els sectors, a la mateixa Catalunya, que consideren que, com Maragall, la llengua de Salvat és una llengua massa popular, una llengua que no és culta, és a dir, no és noucentista, etc. I aquests sectors, que tenen molt de poder, d'alguna manera sempre rebaixen la figura i sobretot l'obra, no?, de Salvat. I per tant, tractar Salvat sempre és posar-te enmig de les contradiccions, complexitat del país. Com ell mateix. Com ell mateix, per això, vull dir, és un clàssic, per això és un clàssic, perquè és tant un poeta, un intel·lectual, l'enemic del poble, del seu temps, és tan modern, deixem-ho dir d'aquesta manera, és tan modern que sempre serà actual. Vaja, des del meu punt de vista. Et faré venir un altre dia per fer Joan Salvat Papasseig segona part, perquè hi ha tant per dir d'aquest autor i tantes coses que podríem contraposar amb el moment actual i dir que hi ha molts temes que ell tocava que encara ara són vigents, però tenim el temps que tenim. Clar, com sempre, jo començo i... No, a mi m'encanta escoltar-te, ja ho saps. Mita, gràcies, de debò. Jo sé que ara no voltes per la Garrotxa, ara aviat tornaràs a ser fora, però el dia que tornis a passar per aquí, sisplau, vine a la finestra que... No, el dia que em convidis jo vinc, i a més vinc molt, encara que no se'm veu gaire, però... Doncs millor m'ho poses. Però sí, cada vegada vinc més. Doncs, Mita, gràcies per passar per la finestra. Gràcies a tu. Que vagi molt bé. Gràcies, igualment. I ara deixeu-me que us parli de com és treballar en una cooperativa en la qual les persones en són copropietàries i es reparteixen els beneficis de l'empresa. Hi havíeu pensat mai? Perquè pot ser que Consum tinguin la feina que busques, una que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix avantatges que només trobaràs en una cooperativa. Imagina't ser part d'un equip unit que pensa en les persones i en el seu desenvolupament. Sona bé, oi? I si et dic que busquem persones com tu, entra en aquesta web i troba-hi les ofertes disponibles a prop teu. Fins ara!